dia, viatgers! Com esteu? Dormilegues? Ja esteu desperts? Vinga, va, que avui som... Qui ho sap que som? Som 3 de juny, molt bé. I avui continuarem amb la nostra aventura dels viatgers per l'Àfrica, perquè això ja se'ns està acabant. Jo estava pensant, mira, acabem de fer un tomb per l'Àfrica i encara podríem agafar un altre avió i anar a parar en algun altre continent. Què us sembla? Bé, doncs tots aquests dies heu estat aprenent moltíssimes curiositats de l'Àfrica. Heu aportat molta informació al grup i hem treballat molt. I ens quedarien moltes coses per aprendre i per treballar. Però avui farem una classe una miqueta especial. Us passaré un vídeo on es veuen dos germans que han d'anar cap a l'escola. El camí d'anar cap a l'escola no és el mateix que el vostre, és molt diferent i vull que ho mireu, que ho veieu, que reflexioneu i que penseu, uau, depèn del lloc on neixes? La vida és una mica més difícil o no? Doncs ara us deixo amb un vídeo que és en Jackson i la seva germana que cada dia per anar a l'escola han de fer caminant 15 quilòmetres i triguen unes 2 hores i han de travessar una part de la sabana. Us en recordeu que era la sabana? O una part del desert, allà on hi ha molts animals salvatges. Per tant, deu ser una mica perillós anar a l'escola des d'allà on viuen, que precisament és a Kènia, en Jackson i la seva germana, oi? Ho voleu veure? Mirem-ho i estigueu molt atents amb tots els detalls, perquè quan s'acabi el vídeo, que res dura 4 minutets, és real i completament interessantíssim que el mireu, us faré algunes preguntes. Sí? Doncs vinga, va, som-hi. En Jackson viu a Kènia, a l'Àfrica. Allà no tenen aigua corrent i cada matí, per rentar-se la cara i si vol beure una mica d'aigua, ha d'escarbar ben a fons el fang. Sota de la terra troba aigua, una mica bruta, però ell l'aprofita per rentar-se la cara, les mans, per beure'n una miqueta i fins i tot per rentar-se la seva pròpia roba. Com que haurà d'anar a l'escola l'endemà, avui aprofita per rentar-se la seva roba i després l'estendrà per poder-la tenir ben seca l'endemà. Fixeu-vos que no utilitza sabó, perquè no en tenen. En Jackson viu a Laikipia, en un poblat com aquells que parlàvem de la Nandi, i té 11 anys. Cada dia que ho necessita, renta i frega la roba en aquella aigua que molt neta no està i després l'estén sobre d'un cordill que està agafat des de la seva cabana. Aleshores, aprofita per anar a ajudar el pare i a la mare que estan fent feines de la terra per poder conrear alguna cosa per menjar. Quan ja es fa fosc, cap al vespre, en Jackson agafa les seves sabates, les arregla perquè l'endemà haurà de fer 15 quilòmetres fins a l'escola. La mare està cuinant una mica de menjar per tots, per poder sopar. Ella, el pare i els seus germans. El pare aprofita per explicar-li en el Jackson i a la seva germana com han de travessar la sabana fins a l'escola perquè no siguin caçats ni mossegats per cap animal salvatge. Mentre els hi explica, van sopant, se'n van a dormir i l'endemà al matí, corre que corre, Quédate cerca. amb unes garrafes plenes d'aigua, se'n van Sígueme. cap a l'escola. Es posen un uniforme i agafen 2 llibretes Camino a la que tenen. escuela. 15 kilómetros, 2 horas. Todas las Saben mañanas. molt bé que tenen unes 2 hores caminant. En total, 15 quilòmetres per arribar a l'escola. Han de travessar camps i camps on hi ha molts animals salvatges. Hi ha girafes,
i lleons i Camina tigres, rápido, Salomé. i ells Aquí es muy travessen peligroso. per allà al mig. Intenten no ser vistos, perquè si no, saben que qualsevol animal els podria agafar i se'ls podria menjar. I entre arbres i arbustos corren, salten, fins i tot cauen i es fan mal. I fins i tot els hi cau l'aigua que portaven per beure durant el camí i per l'escola. Però ells segueixen endavant ¡Corre! i s'amaguen. Quan creuen que ja no hi ha perill, intenten sortir Toma, i come si un poco. troben fruites exòtiques, Come. se les mengen per esmorzar. Que bones que són enmig del camí. I així també descansen una miqueta. Quan acaben d'esmorzar, continuen caminant camps a través i corrent, fins que per fi veuen unes barraques i tots de nens que ja estan a punt, que venen d'altres poblats. I allà es troben tots a l'escola. Estan contents, en Jackson i la seva germana. Han arribat sans i estalvis i els seus amics els esperen per començar les classes, aprendre moltes coses i jugar. Vinga, som-hi, que ja arriba el mestre. Comencem? Però abans de començar sempre juguen una miqueta i quan arriba el mestre s'alcen i li diuen bon dia. Uau! Què us ha semblat? Al·lucinant. Sí? Us imagineu haver de fer tots els quilòmetres que han fet en Jackson i la seva germana amb l'aigua a la mà, vigilant que els animals no els enxampin, durant 2 hores? Quan vosaltres aquí molts veniu caminant a peu amb el transport i abrigadets i protegits. Que diferent, a l'Àfrica? Bé, doncs, heu vist alguns detalls, com ara que al matí ell comença a remenar per la terra i d'allà surt l'aigua amb la que es renta la cara i amb la que renta la roba? Vosaltres també ho feu, això, cada matí? O obriu l'aixeta i us renteu i teniu una rentadora que renta la roba? Heu fixat també que ajuden al pare i a la mare a treballar la terra? També, Us heu fixat que estenen la roba i també que al vespre la mare prepara el menjar amb foc al terra perquè no tenen res més i el pare els aconsella com anar a l'escola l'endemà? S'emporten les aigües també pel camí i marxen molt d'hora al matí per poder arribar a l'escola. A l'escola hi ha tot de nens amb els quals poden aprendre moltes coses i jugar. Us heu fixat en totes aquestes cosetes? Sí? Doncs l'activitat d'avui serà tota oral. Oral vol dir que no necessitarem el llapis. Voldré que em graveu un vídeo com a molt d'1 minut on expresseu el següent. Primer, la primera cosa que vull que em digueu, atents, és què més us ha impactat, que us ha sorprès, del vídeo. De que el Jackson se'n va cap a l'escola. Què és el que més us ha impactat d'aquests 4 minuts de vídeo? Que em dieu, que tregui aigua del terra per rentar-se la cara. M'ho invento, vale? I la segona cosa, vull que em digueu, que us expresseu, si us agradaria viure aquesta experiència, és a dir, si us agradaria haver d'anar a l'escola cada dia a través d'aquests perills i caminant durant 2 hores a través del desert, de la sabana, del que sigui. D'acord? Per tant, avui un petit vídeo, res, no cal ni que duri 1 minut, on expresseu què més us ha impactat del vídeo, sabent que és real. I la segona cosa, l'únic que heu de fer és explicar si us agradaria viure-ho i el per què. Sí, m'encantaria viure un dia, anar a l'escola pel desert. Per què? Perquè seria molt emocional o no m'agradaria gens, Alba, anar a l'escola en aquestes condicions perquè és molt perillós, perquè perdem temps, pel que sigui. D'acord? Espero els vostres vídeos. Expresseu-vos bé, sense vergonya. Soc jo, no passa res, també us veurem amb els vostres companys. Però és molt important que expresseu bé la vostra opinió. Sí? Doncs vinga, va, les espero. Un petó, treballadors.